Va ser, però, la ceràmica la que va donar nom universal a la vila de Paterna. En arribar els cristians, saberen de les manufactures dels alfars paternencs, vidriats metàl·lics mal coneguts pels conqueridors. Des d'Avinyó a la Bretanya, les corts europees demanaven els ocres i els blaus de Paterna. Vila morisca que havia mantingut els seus privilegis per al tracte fet amb Jaume I, va ser convertida en feu pel gendre de Jaume II. Anys daurats per a la ceràmica paternenca que es van desfer en l'aigua del riu que la separava de Manises. En 2 segles i després de la dramàtica expulsió dels moriscos, no queda rastre a Paterna dels alfars que la feren famosa. Avui, com indicis d'un passat arqueològic, queden a Paterna 2 alfars, el de Francesc Liern i el de Paco, que ensenya als joves els secrets de l'ofici. Paco, ha quedat molt bonica esta peça, ¿eh? Sí, un poquet així, tenia un poc de dificultat en el barro, però sempre sol passar en estos casos. Sí. Fa molt de temps que eres alfarer, quan vas començar? Pues l'ofici? De ben xicotet. Se pot dir que és dels 9 anys. Ton pare ja hi era? Sí, mon pare ja era. O sea, mon pare de jove ja se posa a treballar en Manises i després ja continuava en les alfareries. Li agradava més el torn que el que estava fet en Manises a moure, no? I entonces ja al començar a treballar en això i se va establir després ja d'uns anys, de molts anys passant per totes les alfareries de València i entonces ja se va establir en casa i jo tenia sobre 8 o 9 anys. Per què no mos expliques com fas els socarrats? El socarrat, bueno, pues el socarrat se sol fer un marquet de madera de les medides que solen ser els socarrats de 34 centímetres per 38 o bé de 37 per 40 o 42. Y entonces en ese marquet de madera se fa la placa de barro y después se va secant molt cuidadosament, poquet a poquet, perquè al secar-se dobla i hi ha que girar-lo i, en fi, tratar-lo bé perquè no se vade. I després, quan ja està sec, se fa la preparació en blanc i ja entonces se decora el tema que siga de socarrat, no? Després, quan ja està ben sec, pintat i tot, entonces ja se fica en el forn i molt poquet a poquet se va coguent perquè no esclate també, perquè entonces al ser una capa de barro molt grossa se té que coure molt poquet a poquet perquè no esclate.